la nit definitiva, la nit de la veritat, on els somnis es fan realitat. Tenim tres grups disposats a tot per convertir-se en els guanyadors de l'Oh Happy Day. Però només un ho aconseguirà. Esteu preparats pel millor espectacle? Vaja, que guapa, que guapa! Sí que estàs guapo! Segon! La nit de la gran final pot passar qualsevol cosa. There's nothing left for you to fear. Shake your ass, come over here and I'll scream. I'm a burning effigy of everything I used to be. You're my rock of empathy, my dear. So come on, let me entertain you. Només tres grups segueixen optant al gran premi final. Ells són els Friendship Sound! Les Sound Sex! I els Not Name! Tots ells han arribat fins aquí gràcies al seu talent i al seu esforç, dues qualitats que han enamorat el nostre jurat. La Gisela! El Daniel Anglès. I el Peter Vives. Bona nit, estimadíssim jurat. Com esteu, a part de... guapíssims! Gràcies, tu també, Anna. Gràcies, oi? Estem nerviosos, cagats. Estem emocionats, expectants i sobretot molt orgullosos dels tres grups que tenim aquí sobre l'escenari i crec que parlo pels meus companys quan diem que per nosaltres els tres sou guanyadors. Oh.
El camí per arribar a la gran final no ha estat gens fàcil i així l'han viscut els nostres finalistes. Ara sí, arribem al moment decisiu. Ara tot és diferent, ara el jurat ja no vota. Al final pot passar de tot. Hem plorat, ens hem emocionat.